A l'antiga Xina, el general Li era venerat per la seva ment brillant i les seves nombroses victòries. Un dia, un vast exèrcit invasor, que superava amb escreix el seu propi, va amenaçar l'existència mateixa del seu regne. Els seus assessors ansiosos esperaven que dissenyés immediatament una gran i agressiva estratègia. Van instar: general, l'enemic és a les nostres portes. Hem de llançar un contraatac de seguida. Però el general Li va fer alguna cosa inesperada. Simplement es va asseure a la seva tenda, tranquil i quiet, durant 3 llargs dies. Va meditar, va observar mapes detallats, va escoltar informes i va observar els seus soldats entrenar amb ulls serens. Els seus assessors es van preocupar cada cop més. Van xiuxiuejar que el seu famós general potser s'havia fet vell, havia perdut la seva agudesa, o fins i tot el seu coratge. Temien que la seva inacció fos un signe de feblesa, permetent que l'enemic s'acostés cada vegada més, sense oposició. Aquesta era la concepció errònia comuna, una gran distracció que va enganyar a tothom. Però el general Li no estava fent res, estava observant profundament i amb paciència. En la seva profunda quietud, va notar un detall crucial que ningú més va veure: les massives línies de subministrament de l'enemic eren increïblement llargues i s'estenien per un pas de muntanya estret i difícil. Es va adonar que la seva mida, que semblava la seva força, era també la seva debilitat més gran. També va preveure com una tempesta imminent faria aviat aquell pas amagat completament intransitable. En lloc d'arriscar una batalla devastadora i costosa, el general Li va enviar un petit grup altament entrenat per bloquejar silenciosament el pas de muntanya vulnerable. Tallada de tot aliment i aigua, la massiva força invasora, confusa i desmoralitzada, aviat es va retirar sense una sola gran lluita. La quietud del general Li havia permès veure allò que el caos i el pànic havien enfosquit a tots els altres. No va ser inacció, sinó una observació profunda i perspicaç. El veritable poder no era precipitar-se en el conflicte, sinó en la concentració tranquil·la que revela veritats ocultes i condueix a una victòria inesperada. Quines veritats ocultes pot revelar-te l'abraçada de la quietud en la teva pròpia vida? Subscriu-te a Catalan Repo per a més històries llegendàries.